sona una cançó que ara em parla de tu. I aquí? De totes les històries. On som? Estem a Igualada. No estem a l'acampada jove. Aquí tancat un dia. Avui és 21 de juliol. Sí, Bolo a Igualada. Estem a Igualada ja. Ahir l'acampada jove va ser brutal. Va ser un pepino de bolo, molta pols, un públic pletòric. I avui, pel que veig, farem bolo, Marta? Esperem que sí, no? Bueno, apunta tot que plourà, no sabrem si farem bolo, però tot i això vos convidem a veure les millors imatges d'aquests 2 dies. Petó, el primer final, aprenem del que ens fa mal per ser millors. Tot el projecte Catarres es deu a una cançó que es diu Jennifer, o no ho creieu així? No és tot, diguéssim que és un gran punt de sortida, un gran punt de partida, però no és tot. Hi havia el perill de convertir-nos en un grup d'una sola cançó, no? Llavors la feina va ser aquesta, no? De transformar la visió que tenia la gent de nosaltres cap un grup que tenia moltes cançons i molt ideari i moltes coses a explicar. Ens plantegem una gira que és bastant extensa, bastant llarga. Per nosaltres és el disc que ens estimem més, que ens agrada més els tres, també perquè l'hem fet més entre els tres, no? De moment ara mateix ens plantegem això, disfrutar-lo molt i que la gent se l'estimi tant com nosaltres. El primer petó, el primer final, aprenem del que ens fa mal per ser millors.